Continuem amb el punt 8 del temari. Anem a resoldre equacions irracionals, però en aquest cas resoldrem equacions irracionals amb dues arrels quadrades, aquesta situació d'aquí. Molt bé, quan tenim dues arrels quadrades, recordeu que quan resolíem equacions irracionals amb una arrel quadrada procuràvem deixar-la sola per poder elevar al quadrat i eliminar l'arrel. Ara en tenim dues, per tant, el més recomanable és deixar-ne una a un costat de l'igual i una altra a l'altre costat. Per tant, aquesta arrel d'aquí, que és negativa, la passarem a l'altre cantó positiva o el que és el mateix, sumarem aquesta arrel als dos costats de la igualtat. Per tant, ens quedaria una cosa com aquesta. Val? En aquest cas, aquesta arrel negativa ha passat positiva aquí. Arrenquem elevant al quadrat per intentar eliminar arrels. En aquest cas elevaríem al quadrat aquesta zona d'aquí i elevaríem al quadrat aquesta zona d'aquí. Molt bé, aquí ho tenim elevat al quadrat. Vosaltres sabeu que arrel i quadrat són operacions oposades, per tant podem tatxar quadrat i arrel i ens quedaria en aquest costat 2x més 6. El costat complicat és l'altre. Aquest costat d'aquí, fixeu-vos que tenim el quadrat d'una suma. I per tant haurem de desenvolupar el producte notable. El quadrat d'una suma és el quadrat del primer, i el primer és l'arrel de x més 4 al quadrat, aquí la teniu, més el doble del primer, que és arrel de x més 4, pel segon, que és 1, per tant, en principi no afectarà, per això no apareix aquí, més el quadrat del segon, que és 1 al quadrat. Molt bé, quadrat i arrel fora, aquesta expressió ens quedarà x més 4, i l'1 al quadrat, que ens quedarà 1. Ara ja tenim una expressió que s'assembla més al que sabíem resoldre amb anterioritat, ja només queda una arrel quadrada, per tant, el primer pas de resolució és el mateix que fèiem abans, és a dir, passar-ho tot a un costat i deixar l'arrel sola. Deixarem 2 arrel x més 4 sola a un costat de l'igual. Per tant, en aquest cas he passat x a l'altre cantó negatiu, 4 negatiu i aquest 1 d'aquí negatiu a l'altre costat, o faig la mateixa operació als dos costats de la igualtat. Aquí ho teniu. Ara reduïm termes semblants, que a ningú se li acudeixi elevar al quadrat amb una expressió tan llarga com aquesta. Reduïm termes semblants, 2x menys x ens donarà una x, i 6 menys 4 menys 1, que ens donarà 1. Per tant, aquesta part d'aquí ens quedaria x més 1 i aquesta part d'aquí quedaria igual dues vegades l'arrel de x més 4. Ara, com fèiem amb anterioritat, doncs elevem al quadrat als dos costats de la igualtat, de manera que podrem eliminar aquesta arrel d'aquí i atenció perquè aquí ens queda un altre producte notable, el quadrat d'una suma. I el quadrat d'una suma es resol fent el quadrat del primer, x al quadrat, més el doble del primer pel segon, que seria 2x, més el quadrat del segon, que seria 1. Atenció també a la part dreta, perquè aquest quadrat d'aquí afecta el número i afecta l'arrel. En quant a l'afectació del número, ens quedaria 2 al quadrat, que val 4, i en quant a l'afectació de l'arrel, quadrat i arrel podríem dir que se'n van, i ens quedaria x més 4, amb la qual cosa ens acaba quedant 4 vegades x més 4. Atenció perquè el 4 multiplica tot l'interior del parèntesi de l'arrel i per tant hem de posar un parèntesis. Molt bé, ara ja desenvolupem aquest parèntesis d'aquí, tirant de distributiva, 4 per x, 4x i 4 per 4, que farien 16, i li donem aspecte d'equació de segon grau, passant aquest 4x a l'altre cantó negatiu i aquest 16 negatiu, o restant 4x als dos costats i restant 16 als dos costats. Molt bé. Per tant, ens quedaria x al quadrat menys 2x menys 15 igual a 0, una equació de segon grau de les del tercer tipus, de les completes, que resoldrem mitjançant la fórmula. Aquí la tenim. Aquí teniu la fórmula i el desenvolupament, menys b, que donaria 2, més menys l'arrel quadrada menys 2 al quadrat, menys 4 per a, que val 1, per c, que val menys 15. Si us fixeu, 4 vegades 15 fan 60 i 4 d'aquí farien 64. Perdó, he dividit entre 2a, que no ho he dit, 2 per 1, que serien 2. Doncs això fan 60, menys per menys donaria més, per tant més 60, i això donaria més 4, per un total de 64. I l'arrel de 64 val 8, per tant tenim les dues solucions, la positiva de l'arrel, 10 dividit entre 2, que val 5, i la negativa de l'arrel, que seria menys 6 dividit entre 2, que val menys 3. Com a les altres, no hem acabat, hem de comprovar el nostre resultat. Aquí tenim
l'equació irracional inicial i hem de substituir la x per 5 i comprovar si és certa la igualtat i per menys 3 i comprovar si és certa la igualtat. Substituïm per 5 i ens quedaria 2 per 5 més 6, l'arrel quadrada de 2 per 5 més 6, menys l'arrel quadrada de 5 més 4. 5 més 4 igual a 1. Si fem aquest càlcul, donaria 10 i 6 que fan 16 i l'arrel de 16 val 4. Bueno, i aquí tindríem 5 i 4 que fan 9, tindríem arrel de 9. Per tant, hem dit l'arrel de 16 val 4, l'arrel de 9 val 3 i 4 menys 3 dona 1. Per tant, ja tenim una primera solució, x igual a 5, que és solució de la nostra equació irracional. Fem el mateix amb el menys 3. Aquí ho tenim, substituïm la x per menys 3, ens quedaria l'arrel quadrada de 2 vegades menys 3, més 6, i en aquest cas menys l'arrel quadrada de menys 3 més 4 hauria de valer 1. I ara calculem, 2 per menys 3 seria menys 6, que més 6 donaran 0, i aquí ens quedaria menys l'arrel de 1. D'acord? Anem a calcular l'arrel de 0 val 0, l'arrel de 1 val 1, per tant, en principi ens queda menys 1 igual a 1, cosa que no és certa, i per tant, en aquest cas, menys 3 no seria solució. Tenim una única solució de la nostra equació irracional, que en aquest cas seria x igual a 5. Fins aquí les equacions irracionals. Ànims i doneu-li canya als exercicis.